Hola a tothom, en aquesta sessió anem a parlar dels enllaços del sistema de fitxers de Linux, tant d'ús hard links que es diu, enllaços físics com simbòlics, soft links. Per fer això primer parlarem de què és la taula d'inodes, com s'organitzen la informació en el sistema de fitxers en Linux. Si fem la comanda df-g, per mostrar l'espai lliure que tenim a cadascun dels punts muntats i particions, al -g veiem que ens dona la informació dels inodes. Què són això dels inodes? Cada fitxer que es crea o directori que es crea en un sistema Linux té associat un número d'inode. Aquí el que veiem és que per cadascuna de les particions que tenim muntades ens està dient quin és el número d'inodes que tenim. Per exemple, per l'arrel del sistema tenim 1.605.000 inodes, dels quals se n'estan utilitzant 213.000 i queden aquests 1.391 lliures d'utilitzar. El sistema ja munta un número d'inodes suficient a priori perquè no s'esgotin per més fitxers petits que es creïn o directoris en una màquina. D'acord? Fixeu-vos que la taula d'inodes és diferent en funció del file system que estem utilitzant, és a dir, del punt de muntatge que estem utilitzant, d'acord? Veieu aquí l'arrel té una taula d'inodes, jo aquí tinc muntat un altre disc, aquest SDB2, tinc muntat un altre disc i veieu que m'assigna una taula d'inodes diferent. Això és una cosa que haurem de tenir en compte ara quan parlem dels enllaços. Molt bé, llavors aquesta informació dels inodes, és a dir, el que està dient cada fitxer o directori és quin punt del sistema està aquesta informació, i després veurem que la informació de metadates, el que seria el nom del fitxer, els propietaris, els permisos, tot això està en una informació associada a aquest inode i que no canvia si canviem el fitxer, el que es canvia és la informació aquesta que es coneix com a metadates. Ara ho anem a veure. Estic en un directori de la home d'aquest usuari que he creat de comandes i aquí he creat un fitxer que és comandes CSV. Si utilitzo el paràmetre i, ja m'està dient que aquest fitxer té un inode, que és aquest d'aquí, 530.390, perquè he afegit el paràmetre i per veure els inodes, llisto tots els atributs, els fitxers ocults també, i la i em mostra aquesta informació. Fixeu-vos, el que m'està dient això és aquest inode. També podem veure amb la comanda stat, comandes de qualsevol fitxer, comandes CSV, aquí m'està donant una altra informació amb aquesta comanda stat, en la qual tinc l'inode que ja estàvem veient i el número d'enllaços, que és aquest 1 d'aquí. Ara mateix aquest fitxer no té cap altre enllaç, per tant el número és 1. Ara veurem que a mesura que anem creant enllaços físics, aquest número ens anirà canviant. Llavors aquesta informació la que us comentava, qui pot accedir-hi, amb quins permisos, qui és l'usuari propietari, qui és el grup propietari, tot això es manté en aquest metadata d'aquesta informació. El que és la informació provinent del fitxer estaria en aquest inode d'aquí que apunta al lloc del disc on hi ha la informació. Molt bé, ara imagineu-vos que aquest usuari, per què ens serveixen els enllaços? Primer, ens serveixen perquè jo puc apuntar un directori o puc apuntar un fitxer des de qualsevol lloc del sistema i l'usuari de forma transparent estarà editant el mateix fitxer. Imagineu-vos, això ho tinc dintre de el que és la home d'aquest usuari de comandes. I ara me'n vaig, per exemple, a l'escriptori d'aquest usuari. I aquí, amb la comanda ln, que és la que faig els enllaços, el que li dic és que em faci un enllaç a la carpeta on tingui les comandes, que és aquest comandes CSV. I potser el fitxer li dic comandes, tal qual. Fixeu-vos, el que em fa això és que em crea, aquí en l'escriptori, ho mouré aquí perquè el veieu, em crea un enllaç que és comandes. Fixeu-vos, què passa si jo llisto aquest fitxer? O sigui, el que he fet és, la comanda ln és ln de link, el fitxer que vull original, el que jo tinc, el que vull enllaçar, i el fitxer d'enllaç, aquest que seria el hard link, que és aquest comandes d'aquí. Fixeu-vos, si jo faig un ls de l'escriptori, veureu que em surt comandes m'està dient que és aquest inode, és just el que veiem aquí dalt, el mateix inode del fitxer original, i fixeu-vos, si abans teníem un hard link, ara tenim dos enllaços. Per tant, aquest número d'aquí ens està dient quants fitxers tenim enllaçats en aquest fitxer original de comandes. El fitxer que va sent el mateix. Què vull dir jo? Si ara faig un nano de comandes, fixeu-vos, jo estic editant el fitxer, posarem una comanda 3 de 150 euros, la gravo, i què passa? Jo ara aquest fitxer estic editant, com que és el mateix inode, estic editant el fitxer original. El fitxer original és aquest que tenim aquí, de comandes CSV, que està dintre del directori comandes. Per tant, els enllaços el que ens permeten és, ja sigui de fitxer, ja sigui de directori, és apuntar a un altre punt. Veurem que els directoris es poden fer enllaços si són enllaços simbòlics, que ara és el que anem a veure. Però en fitxers, veieu, jo podria crear tants fitxers com volgués a diferents punts del sistema que em referenciarien sempre a aquest mateix d'aquí. Cal tenir en compte també una cosa important, el tema dels permisos, és a dir, els permisos que tinguem en aquest fitxer ha de ser per l'usuari que ens donin que ens permetin accedir i editar aquest fitxer.
Llavors, què passa? Imagineu-vos, jo ara tinc en aquesta màquina tinc muntat aquest punt de muntatge, aquest MNT Mount 1, tinc muntat un disc d'una altra partició, d'un altre disc. Fixeu-vos, què passa si ara me'n vaig aquí a Mount 1 i intento fer la mateixa operació que acabo de fer ara. Faig un LN, d'on? De la Home, hauré de fer en privilegis perquè aquest directori Mount 1 no puc escriure-hi si no soc root, Home, ITB, JSO, l'usuari, no? Hem dit comandes, aquest comandes CSV, i ara vull fer el mateix i fer-me un link en aquí. M'està dient que no pot fer-se aquest enllaç físic, aquest hard link. Per què? Perquè els hard links només es permeten dintre del mateix sistema d'inodes, dintre de la mateixa taula d'inodes. I veieu que té sentit perquè aquí estic anant a una altra taula d'inodes totalment diferent de la taula d'inodes en la qual jo tenia aquest fitxer original creat. Per tant, quan no ens deixa fer aquesta operació és quan entren en joc els enllaços simbòlics. Què és això? Doncs és tan senzill com dir-li -s. Faig un enllaç simbòlic a aquest fitxer des d'aquest que li diré comandes. Fixeu-vos que ara estic ubicat en aquest meu directori Mount 1. Anem a fer-lo i si ara anem a llistar què ens ha creat aquí, veieu que ens ha creat un fitxer que es diu comandes i que apunta aquest fitxer original. Fixeu-vos què ha passat amb l'inode. L'inode ja és el 12, no és l'inode 530-390. Per què? Perquè ara hem fet un enllaç simbòlic. Els enllaços simbòlics el que fan és un punter a aquest fitxer de comandes d'aquí. D'aquesta forma hem creat un enllaç simbòlic i això ens permet superar la limitació dels fitxers, o sigui, de crear enllaços entre diferents taules d'inodes, i ens permet superar també la limitació de fer un enllaç a directoris, que és la forma també de poder-ho fer. D'acord? Si jo ara, per exemple, aquí tinc un altre usuari, aquí guardat, que és l'usuari Jordi, si jo me'n vaig aquí a MNT, a Mount 1, entro aquí i llisto, fixeu-vos què m'està dient. M'està dient que aquest enllaç està trencat. Quan surt així en negre vol dir que és un enllaç que està trencat. Què vol dir? Que no hi tinc accés. I com és que aquí sí que em funciona i aquí no? Doncs és tan senzill com per l'usuari. Fixeu-vos, l'usuari, el propietari d'aquest fitxer és l'ITB JSO i ara amb aquest usuari d'aquí jo no puc arribar a editar aquest fitxer. Per tant, em surt l'enllaç trencat. Per tant, l'enllaç també té en compte els permisos associats a cadascun d'aquests fitxers o directoris. Llavors, què passa? Si jo ara, per exemple, vinc aquí i me'n vaig i elimino el fitxer original, ITB JSO comandes CSV, què passa si elimino aquest fitxer? Doncs ara me'n vaig aquí i ara sí que em diu que l'enllaç està trencat. Per què? Perquè he eliminat el fitxer original al qual apuntava aquesta referència. Per tant, evidentment, m'està dient que l'enllaç està trencat. Però què haurà passat amb el fitxer comandes que tinc aquí a l'escriptori? Me'n vaig a l'escriptori i llisto a veure què tenim aquí a l'escriptori. Fixeu-vos, el comandes encara existeix. De fet, si poso l'I, veuré l'inode. Què està passant? Recordeu que els enllaços físics, els fitxers, són rèpliques que encara independents, que apunten al mateix nombre d'inode. Per tant, jo m'he carregat un fitxer, que és l'original, el comandes CSV, però jo continuo tenint aquest fitxer d'aquí que, com que he eliminat una de les referències, encara em queda aquest altre enllaç físic. Però ara em torna a dir que ja només tinc un enllaç en aquest fitxer. El que he fet ha estat eliminar el que tenia dintre del directori comandes, no el de l'escriptori. Fixeu, l'enllaç simbòlic sí que s'ha trencat, no puc accedir a ell, però l'enllaç físic continua existint. Fins que jo no elimini aquest fitxer, doncs no m'eliminaria. De fet, ara el que podria fer és fer una còpia d'aquest comandes, en faria una còpia una altra vegada en el comandes, comandes, hem dit que es deia CSV, d'acord? Faig la còpia, restauro, i si ara me'n vaig i llisto una altra vegada a el que tinc a MNT Mount 1, veieu que em torna a sortir l'enllaç vinculat. Per què? Perquè he pogut recuperar la referència a aquest fitxer. D'acord? Per tant, enllaços físics, enllaços simbòlics. Si llistem, per exemple, l'arrel del sistema, de l'arrel del sistema, fixeu-vos, aquí tenim que el propi sistema ens munta ja enllaços, per exemple, el barra lib,
quan nosaltres fem el lib està apuntant realment a user lib. Val? Aquesta L d'aquí m'està dient que és un enllaç, d'acord? I m'està apuntant a aquest directori, doncs m'apunta a aquest altre directori d'aquí. El bin, doncs a user bin. Val? Per tant, el propi sistema doncs, està muntant referències, nosaltres també podríem fer-ho per aplicacions, per lo que necessitéssim. És a dir, un usuari o una aplicació vol que apunti a un directori, doncs creem un enllaç cap a aquest directori. Val? Molt bé, doncs fins aquí l'explicació una mica dels enllaços físics, enllaços simbòlics i el que és la taula d'inodes. Doncs moltes gràcies.